No s'ho ha pres bé, no? Home, clar, no és perquè nosaltres li hagin dit malament. Jo, clar, és això. Ja estàs veient la gravació. Totes aquelles branques verdes, de qui han sigut? De la brigada. Ja m'ho vaig pensar, de la poda. No hem signat res nosaltres. No hem signat res perquè estic gravant.